Des de quan escriu, Jordi? La resposta és des de sempre, no sé, sempre he intentat escriure coses i allò repassant papers antics sempre trobes alguna pàgina que havies escrit coses de molt jove, dius, aleshores sempre crec que he tingut aquest interès en escriure o descriure moments i circumstàncies, o sigui, fa molts anys. I amb quins temes t'inspires? Què t'agrada més retratar en la teva literatura? Si és que hi ha algun tema que predomini? Sempre escrius però no et consideres un escriptor fins que no tens alguna mena de reconeixement, no? Aleshores, encara que tinguis 10.000 pàgines escrites, milions de paraules, no acabes de tenir mai aquell estatus d'escriptor fins que no has guanyat alguna cosa, perquè ara també tothom s'autopublica i aleshores no acaba de ser ben bé el mateix. Aleshores, fins que no vaig tenir fa aquests 5 anys un premi en el qual no hi tenia res a veure i que va ser un premi que se'm va donar per una obra que vaig anar fent així sense cap mena de pretensió, en aquell moment sí que vaig sentir-me una mica com a escriptor, no? Aleshores, esclar, els temes és una mica tot. O sigui, bàsicament són vivències, no? O sigui, la manera en què tu veus una cosa i ho expliques, no? Vaig començar fent poemes i després vaig anar passant una mica cap a la prosa en el sentit que potser un poema era com una mica de banc de proves, de taller experimental, de relacionar paraules, experimentar quins significats podien tenir o no tenir i després a partir d'aquí això ho vas utilitzant en la prosa. O sigui que ara potser soc més prosista, tot i que fa, no sé, 10 anys et podria dir que potser era més poeta, no sé. En fi, les coses també varien, no? I d'obra poètica editada n'hi ha? D'obra poètica vaig tenir el plaer d'autopublicar-me en una arrel de l'editorial digital, que ja t'he comentat abans que en un moment determinat vaig fer com a experiment de control de què es podia arribar a vendre, no vendre, i com es distribuïa l'obra. Una de les obres que tenia era un recull de poemes que vaig decidir autopublicar-me a través de la meva pròpia editorial, que és una mica vanitós tot plegat, però bé, és l'única cosa en poesia que tinc publicada. Tot i que sí que m'havia presentat a concursos, més en el passat vaig estar a punt de guanyar-ne algun, en fi, és una història llarga aquesta, però no, publicat realment no tenia res, excepte ara aquesta que he autopublicat. I com definiries una mica el teu estil literari? Suposo que és una mica autodidacta, caòtic i una barreja del que és la literatura en si. Potser es contempla més des d'un punt de vista d'allò que es feia abans de la divisió de ciències i lletres, els de lletres escriuen i els de ciències no. Jo vaig tenir la sort o la dissort d'estudiar tant una cosa com l'altra per diferents motius i sento una mica a cavall de les dues coses i sóc una mica un híbrid, no? Aleshores intento explicar potser una mica les forces físiques elementals a través de les vivències de les persones i en aquest cas gairebé sempre et poses a tu en primer pla perquè és el que ho experimenta, no? O observes com la resta de gent es comporta i fa diferents coses en diferents situacions. Però sempre intento donar-li un contrapunt tècnic o més de ciència del que potser és habitual, però m'hi trobo còmode d'aquesta manera. O sigui, no em fa res parlar de newtons, electrons, àtoms o de sentiments de desamor. Vull dir, tot forma part del mateix, no? De fet, la teva obra passa també per un punt d'un estil experimental, d'escriure conjuntament amb altres persones, fer petits experiments literaris. Sí, potser és una mica forma part del mateix, és a dir, davant d'una mateixa circumstància, d'una mateixa situació, veus que una altra persona la percep d'una manera completament diferent i la descriu d'una manera completament diferent com ho has fet tu, no? I aquest segon llibre que havíem publicat a Miges amb un altre company de Ripoll és una mica aquest experiment. De fet, ja ho declaràvem així en el mateix llibre, és a dir, partint d'una mateixa, en aquell cas eren notícies, i la mateixa notícia cadascú construeix el seu relat. Aleshores, és el mateix, però amb punts de vista diferents. A més, aquest company escriu d'una manera bastant diferent a la meva, aleshores jo soc potser més poètic que no ell, és més sintètic i aleshores la mescla acaba sent, crec, interessant. I estàs escrivint alguna cosa en aquest moment? Sí, sempre s'està escrivint. Em sembla que en algun lloc havia dit que el que és o es considera escriptor sempre escriu
i després en algun moment passa aquell text en alguna cosa, no? O sigui, l'has d'escrivies en una màquina, en paper, no sé què, ara ho escrius allà on sigui, a l'ordinador, no? O sigui, sempre estàs pensant a veure què diràs, com ho diràs, no? Aquella idea que s'ha t'acut, doncs intentar-la posar d'alguna forma que sigui interessant i doni un punt de vista diferent, no? I això ajuda molt el fet de fer-ho en un blog. O sigui, el fet de tenir un blog i poder escriure i publicar allò, sempre penso i sempre recomano a la gent que diu, què has de fer per escriure? Escriu, tu escriu. Abans escrivies, ho guardaves en un calaix, es deixava allà i no ho veia ningú. Ara potser l'exposició pública et porta a ser més curós, a ser més exigent en tu mateix i al final doncs agafes una mica acabes agafant aquesta inèrcia, no? Dir, bé, escric, ja vas podent després. Com no sigui en cuina, deia, quin és el secret d'una truita de patates? Fes-ne 200. Quan en portis 200 ja les faràs bé. Això també és una mica el mateix. El que passa és que si no tens ja aquest primer instant de dir escriuré aquesta iniciativa, esclar, al final tampoc no acabaràs fent-ho. No? Ara, si tens aquest interès de fer-ho, al final sí que acabes fent coses realment polides. Que tinguin més o menys èxit ja depèn d'altres factors després. I la teva tècnica literària és de corregir molt, escrius a raig... Normalment lliga una mica amb això que et deia, o sigui, d'una forma inconscient, o sigui, utilitzant la terminologia informàtica, en un procés desatès, vas treballant les idees. Després hi ha un moment en què tot t'encaixa bastant, o sigui, hi ha un treball bastant constant, però és bastant interior. I després hi ha un moment en què tot allò ho passes en un text. Sí, lògicament es va polint i repolint, no fas tot, gairebé intentes fer-ho d'una tirada. Potser el fet d'haver-ho fet en un blog sempre intento fer coses que no siguin ni molt extenses ni molt breus tampoc. O sigui, si fas un text llarguíssim la gent no s'ho llegeix en un blog, aleshores estem parlant sempre d'entre 1.000 i 3.000 paraules com a molt, que desenvolupes aquella idea d'una certa manera i això forma part, pot ser una bombolleta petita d'una altra que es va sumant i després crees una obra. De fet, el primer llibre era una mica un recull d'articles d'un blog. I crec que és una manera, potser, que s'adapta més als hàbits de lectura actuals. Vull dir, si vols que algú llegeixi, no escriguis un llibre de 1.500 pàgines perquè possiblement ningú no se'l llegirà. O al passar a la tercera pàgina ja veus o t'enganxa moltíssim, cosa que també pot passar, però és més improbable. Un blog és una cosa més concisa i amb aquests bocins d'informació són el que acaben potser enganxant una mica a la gent, almenys aquest és l'intent. Una mica per cloure l'entrevista, què és per tu l'escriptura? L'escriptura és la vida, és una reinterpretació de la vida, és un intent d'explicar el per què vius les coses i com les vius. És una manera de no trobar-te sol o desemparat. Hi ha moltes vegades a la vida coses que no entens i després potser és més fàcil de posar-ho en un paper. Acabes entenent-ho més. En el moment en què intentes explicar alguna cosa, escriure alguna cosa, i això es pot aplicar a qualsevol mena d'art, estàs entenent una mica més tot allò, no? T'ajuda a comprendre la vida, la situació, tot l'entorn en què estàs. I ironitzar una mica sobre això doncs també és bo. Un d'aquests, el company aquest que teníem, que escrivíem relats així, diguem-ne, mig de novel·la negra, sempre diu que és més fàcil atropellar algú virtualment que no pas físicament, no? Llavors es queda molt més descansat, gairebé igual que com si ho hagués fet, però sense totes les seves conseqüències. La interpretació de la vida és difícil i aleshores l'escriptura potser és el canal aquest o el medi pel qual tu et forces a entendre com va la cosa, no? O possiblement sigui la conseqüència. Com ho has entès ho escrius. Però sempre és aquesta recerca de saber què és allò que està passant, no? O què és allò que m'està passant, allò que m'ha passat en la interacció amb tothom, no? Des del món exterior fins a les persones. És complicat, o sigui, per tant de temes suposo que n'hi haurà molts i es podrà continuar escrivint allò fins a l'infinit de qualsevol cosa.